Qui sóc? Qui hi ha? Hi ha algú? Tancaré la porta amb clau. El llum encès. Encara sento el cor que em vol sortir del pit. I una suor freda. Vull trucar. Em tremola la mà. Merda! Em cau el telèfon. Merda, merda! No em puc moure! Qui hi ha? Hi ha algú? Podríem anar vestides de lila i blanc. Que hi hagi dones de totes mides i races. Potser també algun home que s'ho mira i acaba integrat al cercle de dones. Estaria bé. Seria bonic. I posarem música i crearem un ball. Més aviat una dansa. Com si fos un moviment cerimoniós, gairebé hipnòtic, que atrapi l'espectador i li vinguin ganes de formar part del grup, d'implicar-se. Imagino una posta de sol a la platja, amb el mar en calma de fons i una remor de rialles que acompanyi. Seria bonic. M'aniria molt bé el canvi de feina, la veritat. Però no sé. Segurament voldran un altre perfil. Tinc molts anys d'experiència i moltes ganes. Em faria il·lusió. No, segur que volen algú més jove. Algú sense fills. A més, què faríem els nens? No puc demanar al seu pare que canviï el torn. I a més hauria d'agafar el cotxe. I no sé si sabria moure'm per la ciutat. Sóc un desastre. Sempre em perdo. Segur que volen algú millor. Filla, quan et miro, sento un amor tan poderós, una felicitat serena i profunda que arriba a cada cèl·lula del meu cos i em fa brillar els ulls. Així em sento quan t'agafo la maneta pel carrer, quan t'abraço o et faig pessigolles, quan t'aixugo les llàgrimes. Ser mare és un estat emocional, vital. I gràcies a tu, ara reconec aquest estat en altres dones. Les que tenen cura dels infants, de persones malaltes o vulnerables, dels animals. I quan estic amb elles, sento la seva força i la meva, i em sento afortunada de ser dona. T'admiro molt, m'has dit. M'he aturat en sec, amb la sensació que porto lluitant sense descans tota la vida. M'he vist en molts moments anant a contracorrent de convencions socials i familiars. I no per la voluntat de portar la contrària, sinó per una qüestió de dignitat, de llibertat, gairebé de supervivència, diria. Ser fidel a les meves creences i defugir manipulacions absurdes i obsoletes basades en la premissa que per ser dona només puc accedir a un tipus de vida que algú altre ha dissenyat per a mi. Feia sol. Havíem passejat en silenci una estona l'un al costat de l'altre, sense mirar-nos. El preludi del final. Tants anys junts, tan viscut, i tan sols en quedava la forma. En el fons,
tot buidor, insatisfacció, cansament. Vam seure en un banc i ens vam mirar uns segons eterns, fins que em va sortir un fil de veu. Va ser ràpid. Amb aquella abraçada de comiat, les llàgrimes van sortir descontrolades i una part de mi es va trencar. Encara no puc fer abraçades. La sang em bull si em piques l'ull. El meu vestit de cotó fluix s'abraça a mi cridant-te a tu. El cabell d'àngel, tot recollit i enclenxinat, no troba l'hora del teu aquí desendreçat. La meva veu es fa un garbuix si la teva em parla i m'escull. Ja ho veus. Et vull. Prou! No et vull veure ni vull saber de tu. Em sents? M'has amargat la vida amb el teu menyspreu i les crítiques constants, amb la mirada terrible, demolidora que m'has fet tantes vegades com si jo fos una criminal. O vés a saber què. N'estic tipa de la teva ironia i del to condescendent amb què em parles. No tens ni punyetera idea de qui sóc. Prou, ja no em cal la teva aprovació. I em fot enfadar-me amb mi per haver aguantat tant. Però saps què? Que m'és igual, perquè ara et puc dir que mai més. Han dit el meu nom! El meu nom! Ho he aconseguit! M'he sentit com un arbre en tota la seva esplendor, exultant, radiant, amb les arrels ben fondes, robustes, inamovibles, infrangibles. Sento que puc recollir els fruits de la meva dedicació coratjosa i tenaç a fer realitat els meus projectes, els meus somnis. Sí! Ara ja ho sé. Jo sóc totes. Jo sóc totes i de mil dones surto jo, amb punts i comes burxo el sol i engego un nou dia. I si vols proves, mira les formes i els colors, deixo les normes del racó i sento alegria. I si amb tot plores, jo t'escric notes lluny o no. Un ram de roses cullo al vol i així et cantaria. I així et cantaria. Jo sóc totes i de mil dones surto jo, i de mil dones surto jo. I que tu ets totes i de mil dones la cançó, i de mil dones la cançó.
som totes. Jo sóc totes. Així som totes.